Home, potser està més cara la carn, perquè el de més, doncs, bueno, fa bastant de temps que se manté igual. Són moltes altres coses que s'han augmentat molt, sobretot la llum, el gas, aquestes coses s'han augmentat força. Però el menjar, bueno, com que només som dos, encara es pot suportar. No he visto que haya subido, lo que sí que veo que hay mucho descenso de la compra, mucho. Ahora mismo lo estaba comentando, digo, Dios mío, el mercado está irreconocible, ¿eh? De la poca gente que hay por aquí. Así que eso sí. Ahora, en que hayan subido los precios, quizás en algunos sí, pero vamos, tampoco una cosa exagerada. Per mi el que més s'ha encarit és el combustible, la gasolina. Vull dir, el fet de poder omplir el dipòsit cada vegada et surt més car i els quilòmetres a realitzar, si fas desplaçaments, són els mateixos, amb el que llavors cada vegada fas menys amb menys diners. I és per mi el que més s'ha encarit. I penso que això és un dels productes que ha fet encarit tot el de més. Vull dir, en general, dic que el combustible, com podia dir el petroli, del petroli surten plàstics, surten derivats, surten pans, surten embalatges, tot el que va relacionat amb el petroli és el que per mi ha fet encarir més la vida. Sí, porque tú pones cada semana un dinero que vas a gastar y claro, a diferencia de otros años, pues mira, en una compra te lo gastas casi todo. Tot amb un plegat s'ha pujat tot molt, però jo el que trobo que s'ha pujat bastant és la verdura. La verdura jo la trobo que està molt cara, si vols 4 bledes, vull dir, la col, la carxofa, ara és quan va baixant una miqueta, però fins ara també és que és tot amb un plegat el que s'ha pujat, arreglat el que estem cobrant, després que s'han baixat els sous i tot, però bueno, és el que tenim. Jo em sembla que, per exemple, el peix, que és el marisc, no hi ha temps, i el resto, doncs tot. Cada dia puja una miqueta més. Sí, per exemple, no sé, abans, te parlo, per exemple, molt més abans, ja soc de les antigues, a les pessetes, agafaves 5.000 pessetes i deies, vaig a comprar i omplies, bueno, tenies com aquell que diu per fi de setmana. Ara agafes 50 euros i no en tens ni per complir, bueno, la meitat de la bossa, ja no el cistell. Jo crec que des que ha començat la crisi, una mica aquesta crisi, tothom troba car tot. Es troba car tot perquè no n'hi ha tant, llavors es troba car tot. Però vaja, una cosa en particular no crec, Crec que ha sigut tot una mica en general.